La previsió de l'oratge per a este dilluns, dia 16 de novembre, tindrem cel poc envolat o aclarit, probables boires i bancs de boira matinals en punts de l'interior. Les temperatures amb pocs canvis, vent variable fluix amb predomini de la component oest, fluix durant la primera meitat del dia. Quant a les temperatures, Requena tindrà avui una màxima de 20 i una mínima de 2 graus, Ontinyent màxima de 22, mínima de 8, Gandia màxima de 22 també, mínima d'11, i València tindrà una màxima de 23 i una mínima també d'11 graus.